Bon dia, soc la Salma i avui entrevistaré aquesta professora que es diu Anna. És la professora de 5è que té uns alumnes molt bonics. Professora Anna, li agrada fer de mestra? M'encanta, és el que més m'agrada. De fet, des que era petita, que tenia 3 anys, agafava totes les nines, les posava així a la paret i els hi feia classes. O sigui que és el que he volgut ser tota la vida. Li agrada estar amb aquests alumnes? Home, per mi són els millors. Per mi són els millors dels millors dels millors. M'encanten. A més, ara que ja comencen a pensar, ja vamos. Per passar-me-lo bomba. Quants anys fa que estàs en aquesta escola? Que estic en aquesta escola 3 anys. 3 anys. Però fa molts més anys que estic treballant de mestra. I està a gust en aquesta escola o només amb les Totes les escoles tenen coses que fa que estiguis molt a gust. Tenen coses especials. Però aquesta escola és de les escoles en la que més a gust estic. Vale. O sigui que sí, estic a gust a l'escola, amb els companys, amb els meus alumnes, amb els alumnes d'altres classes. S'està molt bé en aquesta escola. Pues ja està, ja hem acabat. Doncs moltes